Si dius mama, ja els agrada. No és que els agradi, és que es queden... Mama. Jo els hi foto el susto, saps? Aparec com a fantasma, els hi crido, llavors canvio de veu i dic mama. I en aquest moment, pam, les toco i pam, ja està. I cauen. Sí. La meva lefa fa com olor de... com entre fregit i dolçós. A veure, és que no és conquistar, és trobar-se. Tu et trobes amb una tia i ja està, pam. Bueno, un col·lega puc fer un cafè. Fa pujó? Però amb una tia, perquè vegi que... és que, tio, és que no... O follem o som amics. Però és que amb una tia tampoc pot ser molt amic, saps? Perquè a la mínima vol fer un cafè. És que no soc laia, jo. Jo vull anar i ja està, és que... Deu ser un home així com que et surt mentre estàs parint. ¿Cómo voy a ser yo un maricón? Yo pregunto, mi niño, lo que espero que tú eres, mi niño. A ver, yo lo primero que hago es tocar, y ya está, ya lo sé. Si tú tocas algo que es diferente, te gusta. Pues no me gusta, no me gusta. Ma mare és andalusa i mon pare és català. I vam viure sempre a Barcelona, al Guinardó, en una casa guai, amb jardí, teníem bastanta pasta. No, jo crec que és molt net, ¿no? Vamos. Bueno, el pescadito frito más, porque sabe más a frito, parece carne. Es que eso es totalmente regular, ¿lo ves? Es un cuadrado. Es un cuadrado como la palma de la mano si le quitas los dedos, ¿sabes? Patatas fritas, y es la verdura que yo como. Jo veig un quadrat, però mira, si això passa pel mig, d'una pedra, això, qui s'ho ha trobat? T'ho has trobat tu? No t'ho has trobat. Vale. Vaig comprar un piset petit amb els diners de la casa del meu pare, perquè jo allà sol pues, no fotia res. Ha venido un hombre, un chino, y las ha cortado como le ha venido en gana, y le ha cuadrado. Jo tinc una paella enorme, amb tota plena d'oli, una cosa així, i aquell oli porta des de que, bueno, pues desde que tinc 18 anys. No me estoy enterando de nada. Llavors, quan està a 1000 graus, tu li fots el que vulguis i és l'hòstia. O sigui, li pots fotre... Bueno, a mi m'agraden els nuggets, però li pots fotre... O sigui, si li posessis l'EFA, però amb coses totalment... A lo millor per sota és raríssim, però per aquí... ¿Veus? A ver, de un paquete no vivirás, pero de 1000 paquetes te sacas 1000 euros. Ya está. ¿Cuánto tarda una romana en vender 1000 paquetes? El follo sempre em desmaio després. I llavors, quan... Amb això m'he passat hores. Perquè això sembla que és pla, però tu mires i té moltíssimes formes. Llavors, hauria pogut dir que m'havia oblidat ella. Bueno, a veure... Saps que s'havia aprofitat de que em torno boig. A veure, una Ara jo tinc incapacitat. Que quan ric? Pues quan em fan gràcia, que costa. Pues tot es pot medir. Calcular. Mira que anda, es muy divertido. Quan follo y ya está. O sea, eso es un momento de sí, de verdad. De conexión, ¿no? Bueno, conexión. Hombre, claro, pues joder, le estoy metiendo la polla por el culo, pues sí, hay una cierta conexión. Pero a ver, faig una, dues i una mica més, ¿vale? Llavors, quan és una passada? Si això fa metre 50, fa metre 70, una mica més, metre 80, doncs cada passada són 90 centímetres, ¿vale? Quan medeix el parc? Llavors fas, si té angles, doncs dius, bueno, em convé anar fins